iniciem el programa apropant-nos fins a l'escola Serra la Vella d'Ullastrell per conèixer el projecte Emprenedoria a l'escola. Un programa estès a moltes escoles de Catalunya i que impulsa la Diputació de Barcelona, sumant aquest any el suport del Consell Comarcal del Vallès Occidental. El projecte Cultura Emprenedora a l'escola és una iniciativa impulsada per la Diputació de Barcelona, amb un aspecte interessant en el seu impuls, que és que és participat per dues àrees dins de la Diputació, que és l'àrea de promoció econòmica, teixit productiu, i l'àrea d'educació. I amb aquesta voluntat el que van posar de manifest era que volien que allò que en el mercat laboral és interessant, que és que les persones tinguin una actitud emprenedora, es pugui treballar en l'espai educatiu. És un projecte que ens va proposar l'escola, com a nou aquest any en el centre, i ens va semblar interessant perquè la manera de treballar anava molt bé amb la manera de treballar de l'escola, que és per projectes on ells escollen què volen fer cada moment i cap a on volen tirar la seva investigació. Llavors ens va semblar interessant veure aquesta vessant potser empresària que per ells sols no se'ls hauria acudit. Ens encaixa molt bé perquè som una escola que en principi tenim la idea de que el món participa molt dintre de l'escola i nosaltres formem els nens i nenes com a futurs ciutadans que també hauran d'incidir en aquest món. Per tant, aquest projecte ens va molt a la mida en el sentit de mirem què passa en el món amb aquesta perspectiva, amb la perspectiva d'emprenedoria. I a més, ens ha donat per moltes coses i el projecte en si jo crec que és molt motivador i que és això, que és molt integrador de tot el grup classe i que fa més grup classe. Llavors això aquí sobretot ens va superbé. Els nens i nenes de 5è de l'escola Serra la Vella han triat formar dues cooperatives, la Serra la Cop i la Children's Cooperative. Aquesta decisió ve donada per la pròpia iniciativa de l'alumnat, aprofitant així la imaginació i empenta dels infants, valors molt propers a l'emprenedoria. Nosaltres vam presentar l'opció de fer una empresa i els vam presentar dues opcions. Una era fer una SL amb la qual jo seria l'empresària i ells els treballadors i cobrarien per un petit sou. I l'altra opció era la de fer una cooperativa amb la qual ells serien els socis, podrien escollir què farien cada moment. L'emprenedoria és com una competència molt complexa i molt rica. Diguem que dintre de l'emprenedoria, quan parlem que una persona és emprenedora, normalment al darrere ens imaginem que és una persona que és creativa, que té iniciativa, que té molta empenta. Algunes d'elles són aquestes actituds que moltes vegades tenen els nens per iniciativa pròpia. Ells s'han organitzat com una cooperativa, han fet diferents departaments, a part de la junta directiva que van escollir, es van presentar, van fer eleccions, van fer departaments, han fet el departament de fotografia, el departament de vendes, de recursos humans, de disseny. Llavors, amb cada departament, cadascú s'ha especialitzat una mica amb el que a ell se li donava bé. El tema de fer un negoci, de portar, això ja els agrada, ja és com un... Ostres, un clic, que a mi m'agrada fer aquest tipus de cosa. Però a part, també perquè és un projecte on tots els nens hi tenen cabuda i cada nen troba el seu lloc. El projecte d'emprenedoria a l'escola busca que els nens i nenes s'aproximin al màxim al món empresarial real. És per això que els infants de 5è s'han apropat a l'Ajuntament aquest matí per fer els darrers tràmits per conformar les cooperatives. Una petita sortida de l'escola que als infants els fa molta il·lusió, ja que entren per primer cop a l'Ajuntament a fer gestions reals. Hem anat a l'Ajuntament i hem anat a buscar el tema del CIF, perquè ja teníem tots els papers, l'estatut, el logo, totes aquestes coses que ja hem anat fent, però ens faltava el CIF perquè sense el CIF no som una cooperativa. Llavors havíem de presentar un paper, una instància, demanant-lo, i a part també una instància demanant el permís de venda, perquè el dia que hem de fer la venda també hi ha d'haver un permís. Per ells l'Ajuntament és molt proper, però és molt proper a nivell dels adults. O sigui, ells no hi van a fer mai cap tràmit formal. Ells saben que tenim contacte amb l'Ajuntament o quan a vegades diuen això ho podríem fer a través de l'Ajuntament, saben que ho farem, però ho fem els adults, no ho fan ells. I avui tenien ells la responsabilitat d'anar-hi, fer la demanda, explicar-ho. Tenia l'alcalde allà, li hem pogut explicar què fèiem, quins productes estàvem fent i com els fèiem, si eren amb material reciclat o no, quina intenció. Llavors, tot i que es coneguin, perquè tots aquí es coneixen, tot és un poble molt petit, és això, els fa il·lusió anar allà i és com...
Apa, ha vingut l'alcalde a rebre'ns i doncs és important el que fem. S'estan adreçant a una persona amb un càrrec. És molt diferent veure-la pel poble, veure-la a l'escola, és una persona més, però quan arribes allà i entres a l'Ajuntament i et rep, en aquell moment ells se n'adonen que qui els està rebent és l'alcalde, i això és una oportunitat que no tenen tots els nanos de poder parlar amb l'alcalde directament. Tot allò que són tràmits que els apropen, diguem-ne, a entitats o estaments que ells veuen a la societat, però els tenen, diguem-ne, per molt pròxims que siguin, com aquí, a l'Ajuntament i a l'alcalde, però hi ha consciència de que és un càrrec, de que és una institució, llavors que ells tinguin que relacionar-se i estiguin fent un projecte, alguna cosa que els obliga, diguem-ne, a fer aquesta aproximació, això sempre porta valor. Un cop fetes les darreres gestions, els alumnes tornen a l'escola a ultimar els productes de cara al dia de la venda. Un percentatge dels beneficis d'aquell dia aniran destinats a una ONG que els mateixos nens i nenes han escollit. Una tria que sorgeix gràcies al projecte d'escola que impulsen els docents del Serra la Vella. El projecte, el més important que a vegades s'ha de quedar, és que sempre és una cooperativa que té inici final, que els nens la creen i els nens la tanquen. Llavors, al final del projecte, acaba amb tots els productes que s'han venut, amb l'anàlisi, diguéssim, de comptes, amb el balanç econòmic de l'empresa, i a partir d'aquest moment ells determinen amb aquests beneficis que faran. Tots ells van fer una aportació inicial com a socis, i amb els diners que recollin de la venda retornaran a l'aportació inicial, donaran un tant per cent, que han escollit ells quin és aquest tant per cent, a una ONG, que en aquest cas han escollit que sigui Sant Joan de Déu Solidari, perquè a més estem treballant tot el tema del càncer, el càncer infantil. Representa que cada grup ha de triar algun tipus d'ONG o de grup social on fer una aportació dels diners de beneficis. I el percentatge que hi donaran també el trien ells. Sé que les dues aules han triat la mateixa institució, que és Sant Joan de Déu, la lluita contra el càncer infantil. Ho han fet a través d'una ONG del poble, per tant, ens queda com lligat. Nosaltres treballem a partir de notícies que van passant, ells porten notícies. Llavors ens van portar una notícia d'una nena que havia estat malalta de leucèmia i que amb unes amigues havien venut polseres, van aconseguir 1 milió d'euros per la investigació. Llavors això els va interessar molt i vam començar a tirar del fil. Arriben notícies sobre descobriments de cèl·lules, sobre investigacions de cèl·lules i sobre el càncer adult i infantil. I és un dels temes que se'n pot parlar amb ells. Ells ho viuen d'una manera molt natural, no tenen aquests tabús que tenim els adults quan parlem de càncer, i és molt beneficiós per ells. Entenc que per transferència amb altres malalties les viuran amb molta més naturalitat i, per tant, s'enfrontaran millor quan els hi toqui. Ens acomiadem dels nens i nenes de 5è de l'Escola Serra la Vella d'Ullastrell amb moltes ganes que el dia de la venda sigui tot un èxit i puguin ajudar a altres infants. Fins aviat!